Economia Solidària. Avui fem la segona sessió. Simplement recordar-vos que tenim ahí darrere una paraeta, perquè aquestes jornades són totalment autofinançades. Les financem venent unes bosses de tela que fa una cooperativa de Barcelona, llibres infantils, llibres sobre cooperativisme que els va dur el Jordi Pujol, que ha fet la xerrada del dissabte passat. I també ahí darrere hi ha dos fulles per si voleu apuntar el vostre mail, el vostre contacte, tant per a rebre informació sobre el Casal Popular com sobre aquestes jornades o futures jornades o grups de treball, etc. que se constituïsca al voltant d'aquest tema. I això, i vos deixo Nana que presentarà la xerrada d'avui. Doncs, sí, recordeu també que hi ha un full per apuntar-se per si algú vol col·laborar amb el casal de qualsevol manera o fer-se soci, perquè és un projecte autogestionat i és important la col·laboració. I ara sí, presenta Manolo. Manolo Vicent és historiador, és autor d'un llibre precisament del tema que tractarà avui, que se diu Conflicto y Revolución las comarcas de Castelló, que ha portat un parell d'exemplars per si algú li interessa. Actualment treballa en l'Arxiu Municipal de Benicarló, ha estudiat en profunditat el tema de les col·lectivitzacions, sobretot en aquestes comarques de Castelló. També és membre de la Fundació Anselmo Lorenzo d'Estudis Libertaris. I jo no m'enrotlle més i ja us deixe. Pots tancar, si no faràs bé? Sí, tanca. Bé, jo vaig a parlar un poc sobre el tema de lo que va suposar el tema col·lectivista en el moment que se va donar en Espanya, que va ser en el moment de la Guerra Civil. Guerra Civil per a un, revolució per a altres. Guerra i revolució per a altres i guerra per a altres llevant, o sigui, aquesta és la història. El tema és que, parlant de les col·lectivitzacions i parlant de lo que és un procés col·lectivitzador i tal, per poder entendre'm hi hauria que anar-se'n al segle XIX i fins antes, per entendre d'alguna forma la mentalitat que podia tindre la gent a l'hora d'entendre un treball en comú. Dic això perquè des del moment de la revolució industrial se comencen a perdre tota una sèrie de pràctiques que abans eren corrents entre la gent, com era ajudar-se o treballar en comú per a poder portar davant l'economia tant particular com l'economia comunal d'un poble. Dins del procés de revolució liberal que se dona o de revolució burgesa, en el segle XIX en Espanya, i això ens resultarà familiar, per acabar en la crisi de l'Estat, per acabar d'alguna forma el que era la crisi ascendística de l'Estat, el que se fa és fer tota una sèrie de desamortitzacions, començant per les desamortitzacions religioses i acabant posteriorment per desamortitzar tot el que eren béns comunals dels pobles. El tràgic de tota aquesta història és que no va servir per a lo de sempre, per a d'alguna forma sanejar l'agenda de l'Estat. O sigui, se va vendre tot i no se va sanejar l'agenda de l'Estat. Per què? Exemples els tenim avui dia, o sigui, si n'hi havia gent que s'emportava els diners a casa que normalment s'utilitzava per una altra cosa, doncs l'habitual és que no se puguen acabar de sanejar aquests dèficits que pugui tindre l'Estat. Entonces, durant tot aquest procés, damunt de donar aquest procés de desamortització, el que se fa és acudir a aquesta desamortització de la terra d'una forma molt civilina. Molt civilina és que el que se fa és, en vez de fer una reforma agrària com cal, o sigui, repartint la terra a la gent perquè pugui tindre terra per poder treballar i d'alguna forma poder subsistir, el que se fa és tot el contrari. S'agarra i se diu, se trau la terra a pública subhasta i, clar, qui podien accedir a la pública subhasta de la terra? Doncs, clar, els camperols, que eren els que més diners tenien, no? Doncs no, és que accedir-se a la terra són els mateixos d'alguna forma que la tenien abans.
passen de ser unes terres senyorials d'alguna forma i tal a convertir-se en propietat privada de persones i a partir d'entonces d'alguna forma se dona un procés de privatització de tota la terra que abans o podia ser pública o podia estar en mans de l'Estat. Per tant, el procés de reforma agrària no se dona i això és un procés que se dona d'aquesta manera i que serà d'alguna forma el que determinarà totes les lluites socials que n'hi haurà en Espanya a partir d'aquest moment fins a la que coneixem l'època de la República, 1936 i tal, quan en l'època de la República ja es comença un procés de reforma agrària, un procés de reforma agrària que d'alguna forma era ambiciós, però que per un altre costat tampoc va estar dotat per part de l'Estat dels mitjans que feien falta perquè la gent poguera accedir a aquesta terra i la poguera conrear. Dins de tot aquest context, aplegats ja a l'època de la República, també se dona un procés de lluita entre la gent que no tenia la propietat de la terra, que eren jornalers, que eren arrendataris, que eren aparcers, i que es comencen a reivindicar el que se faig a aquesta reforma. La reforma, conforme us dic, es comença a ser... és molt precària i, per tant, aquesta inquietud de tindre la terra seguia estant a l'abast de tota la gent. O sigui, seguien sense poder tindre els mitjans de producció en les seues mans. Dins de tot aquest context, apleguem a que en 1936, en un procés que segons la dreta d'aquest país diu que era un procés revolucionari imminent, se dona un cop d'estat. Un cop d'estat per part dels militars, que al final se va fer en el poder d'aquest cop d'estat una persona que va estar durant 40 anys manant en Espanya, per alguns era Paquito Rana, per uns altres Francisco Franco, i el que dona peu a que en aquest moment que se produeix el cop d'estat n'hi hagi una resposta per part de totes les organitzacions populars que podien haver en aquest moment en el país, sobretot dels sectors centrals sindicals, que eren les que aglutinaven a la major part dels treballadors, la major part o pràcticament a la majoria immensa de tots els treballadors que n'hi havia en el país, són la CNT i la UGT, que a partir de que se senca que salen alçades militars en la zona de Marroc, agafen i ixen al carrer. Ixen al carrer a fer front als militars que s'alcen contra la república, però el que estan fent d'alguna forma és alçar-se contra el que podien ser les iniciatives que podia tindre el poble per aconseguir majors conquistes i per aconseguir un benestar major que el que tenien fins a aquest moment. Dins d'aquest procés, que se dona pràcticament en la majoria de pobles, cada zona se dona d'una manera, o sigui, en Madrid i Barcelona, sobretot, el que fan les classes populars, o sigui, el que seria la classe obrera en aquest moment, és agafar, manifestar-se, enfrontar-se als militars, en principi sense armes, o les poques armes que podien tindre, perquè sí que hi havia d'alguna forma una espècie de mentalitat de que el cop venia, de que d'alguna forma tenia que haver un cop d'estat o s'esperava alguna cosa per l'estil, i n'hi havia moltes organitzacions polítiques i sindicals que s'estaven armant anteriorment. Llavors es comença a donar una resposta a aquest cop, assaltant el que eren els quartels militars, desarmant els militars i fent-se el control de la situació. I això serien els primers dies del que s'entendria com aquest procés revolucionari que se dona, que en principi és un procés revolucionari que és resposta a una agressió. És resposta a una agressió que se concreta d'aquesta manera. Després, se podrà parlar de repressions, de no repressions, de tal. A mi aquestes coses no m'agrada parlar massa, perquè quan es comença a parlar de repressions i no repressions, d'execucions, de no execucions, de morts, de no morts i tal, si no es tens en compte aquest moment històric, estàs falsejant la història. Dic això perquè quan se parla de lo que va passar en aquest moment, què va passar en certes persones, per què se va matar a uns i a altres no i tal,
n'hi ha que tenir en compte que abans de tota aquesta època van haver altres èpoques on era la patronal qui pagava pistolers perquè anaven carregant-se els obrers, sobretot en la zona de Barcelona. Però igual com va passar en la zona de Barcelona, va passar en altres llocs. Entonces, bueno, intentar dir o intentar argumentar que en el moment dels inicis d'un procés revolucionari n'hi ha morts i n'hi ha sang, doncs és una miqueta irrisori, perquè si tots entenem d'alguna forma què són les revolucions, no podríem dir que s'ha donat ninguna revolució social profunda d'alguna manera sense aquests fets que passen. El fet més demostrable de tot això i que en aquests moments molts dels que argumenten que això va ser una violència, que va haver morts i que patatim, que són la burgesia, que podrien ser els liberals i tal, la major revolució sanguinària que ha pogut haver en la història és la Revolució Francesa. La Revolució Francesa és, d'alguna forma, el que dona peu a que se pugui instaurar la burgesia en el poder i puguen accedir a tot el que no tenien abans. Entonces, intentar buscar el que han fet mal és que volen acabar en el que seria el capitalisme que munta la burgesia, quan ells, per accedir al poder, van fer exactament el mateix, doncs és una miqueta com se podria dir, intentar fer demagògia d'allò que no cal fer. Quan se parla d'aquests temes, jo sempre dic el mateix, o sigui que, efectivament, va haver violència, efectivament, en molts casos va ser política, efectivament, en molts casos no va ser política. En molts casos el que se va fer era que n'hi havia gent que tenia que aclarir xicotetes disputes o grans disputes que tenia de tota la punyetera vida i en aquest moment se va aprofitar per aclarir aquestes disputes que tenia. Per un costat i per un altre. Entonces no cal parlar molt d'aquest tema. Jo sempre vaig més a la part constructiva. O sigui, sempre me diuen, quan tu parles del tema de la revolució i tal, jo en el meu llibre no parlo d'aquestes qüestions. O sigui, sempre dic, a mi el que m'interessa és el que se va fer constructivament durant el procés de revolució. Què se va fer positivament durant el procés de revolució? Doncs el que se va fer positivament durant el procés de revolució és intentar que l'economia en un moment de guerra seguirà funcionant. Seguirà funcionant de la forma que la gent sabia. Quina era la forma que la gent sabia? Tenint els empresaris al cap de les empreses? No, això no és el que realment volia. Perquè tot el món sabia i tot el món sap dins d'una empresa quin treball fa, què és el que té que fer i com el té que desenvolupar. L'empresari simplement dins de l'empresa d'alguna forma està, en aquella època era més que ara, perquè d'alguna forma posaven en marxa l'empresa o la maquinària i d'alguna forma havien invertit una sèrie de diners. Però realment és que portaven el treball en la fàbrica, el treball en les empreses i el treball en el camp eren els treballadors de l'empresa. Entonces, avui en dia no podríem dir-ho des del mateix punt de vista, perquè avui en dia l'empresari no arriesga un gallet dins de l'empresa. Perquè, com tots sabreu, hi ha una cosa que se diuen mercados financieros i això és el que està manipulant els diners d'un costat cap a un altre perquè vagin així, perquè vagin allà, perquè funcionin d'una forma o funcionin d'una altra. I pràcticament ningú està arriesgant. I quan arriesguen alguna cosa, si detecten que puguen tindre pèrdues d'algun tipus, que no és veritat, és que no han tingut els guanys que volien tindre, normalment diuen que estan en crisi i entonces una societat o un sistema basat en el neoliberalisme i en el liberalisme que diu que d'alguna forma no vol que l'Estat intervingui en res, demana diners a l'Estat perquè el salve de la crisi i que d'alguna forma segueixen tenint els mateixos guanys que tenien anteriorment. Bé, en aquesta època el que se va produir és que una vegada esclata aquesta reacció contra el que és el col militar, n'hi ha tota una sèrie de gent, sobretot els que pensaven que n'hi havia que anar més allà, que n'hi havia que fer un procés revolucionari, que se tiren a fer aquesta revolució. Sobretot seran
els treballadors englobats en la CNT i en la UGT. Això cal tindre-ho clar perquè seran les dues organitzacions